Molt bé, bona tarda. Aquesta és una sessió conjunta de la secció de Ciències Biològiques i de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. I tenim una sèrie de convidats als quals agraïm molt la seva presència. És el discurs de membre de Jaume Reventós i Puiggener, el qual doncs, molts de nosaltres, evidentment, coneixem, però altres persones potser no tant. Jaume és una persona que ha tingut una sèrie d'activitats molt diverses, de les quals s'espera que molts de nosaltres, els investigadors, fem, però és que, a més, Jaume és metge, encara que va exercir uns quants mesos, pel que sembla, només, de metge. De clínic. I potser em fa ser considerant metge. Exacte. Bueno, però escolta, el metge fa moltes coses. Però ben aviat li va interessar la recerca i va fer la seva tesi a França, a Lió, a l'Inserm, i des d'aquell moment ja va començar a interessar-se per les relacions entre les hormones, la biologia celular i, mica a mica, doncs, el desenvolupament tumoral, que aquesta ha estat la seva tasca en recerca des de tots aquests temps. Va treballar als Estats Units, al Rockefeller i al Mount Sinai, i després va tornar aquí a Barcelona l'any 90, a l'Hospital de la Vall d'Hebron, on va obrir un grup de recerca, i des d'aleshores doncs, ha fet el que nosaltres doncs, fem tan sovint, dirigir un grup de recerca, però al mateix temps muntar una empresa, perquè va muntar també una empresa, donar classes, en aquests moments és catedràtic de la Universitat Internacional i doncs, també és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Jo crec que doncs, ha fet totes aquestes tasques. A més, també un cert moment es va dedicar a l'administració perquè va estar treballant a la Direcció General de Recerca del Departament de Salut. Per tant, ha estat un home d'uns interessos molt grans i sobretot avui ens parlarà d'un aspecte molt, molt actual sobre els marcadors tumorals en l'evolució d'aquesta malaltia. Moltes gràcies, Jaume. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Pere, per aquesta presentació. Gràcies a tots per ser aquí i gràcies també a tots els que esteu online, sobretot els membres doncs, que us haig d'agrair doncs, haver-me escollit en el seu moment i també agrair el ple de l'Institut d'haver-me ratificat en la sessió plenària. Arribat al punt de pensar doncs, què havia de dir avui, doncs, vaig reflexionar sobre, doncs, normalment sobre la carrera científica que un ha fet o està fent i realment doncs, està la majoria publicat i per tant potser no era el millor fer tot un reguitzell d'una revisió llarga. I, en canvi, doncs, sí que voldria concentrar-me doncs, en alguns punts concrets en el món dels marcadors tumorals que en aquesta fase central de la meva carrera, els anys de la Vall d'Hebron, 25 anys que he tingut un laboratori allà, doncs, m'han atret l'atenció. I lligar-ho també amb una part final, que és on estic ara, que estic treballant doncs, amb dades i treballant amb intel·ligència artificial i pensant com això d'aquí, com l'intel·ligència artificial i les dades doncs, poden reduir l'impacte de la malaltia en la salut. Per tant, doncs, sense més preàmbuls, anirem endavant. Dir-vos doncs, que tots recordareu doncs, el que en terminologia futbolística es diu un hat-trick que va fer un grup d'aquí a Barcelona, del Luis Serrano, del CRG, l'any 2009, en el qual amb tres publicacions en el mateix exemplar de la revista Science va definir pràcticament el que era el metaboloma, el que era el proteoma, el que era del micoplasma pneumonia. És un micoplasma responsable de 2 milions de morts per infeccions respiratòries de nens, sobretot a l'any, i amb un metaboloma i amb un proteoma restringit. Per tant, és un element, un organisme viu doncs, fàcil d'estudiar i doncs, que tenen una actuació, segurament no tenen únicament l'actuació i la funció diguéssim, reduccionista, que els hi atribuïm finalistes, sinó que entre elles el fet de compartir un espai en tres dimensions doncs, tenen altres funcions que s'han definit ja clàssicament en la física com sinergies o cooperació. No?
els que estàvem treballant en oncologia molecular en bases del càncer, també doncs, pensàvem doncs, que era bo que tot això arribés, es anés posant al seu lloc, sobretot a l'arribada de les tecnologies d'alt rendiment que ens permetien tenir molts més elements que conèixer-los d'aquesta transformació neoplàsica. Per tant, la biologia dels sistemes, com dic que es coneixia, va entrar a fons en conèixer les relacions que de molts dels elements. Els que treballàvem ja en aquell moment doncs, amb patologia humana, amb càncers humans o amb altres patologies, doncs, somniàvem o pensàvem, com anava passant ja, que afegir les dades clíniques a totes aquestes interaccions moleculars ens havia de portar doncs, a una certificació o classificació de pacients molt més correcta, molt més precisa i que ens permetria doncs, a mig i llarg termini, uns tractaments més adients. No? Això d'aquí es deia en el moment medicina de sistemes, es segueix dient medicina de sistemes i és, d'alguna manera, doncs, una visió més holística de la medicina que és la que estem entrant actualment. Si ara ens traslladem, per exemple, a la consulta d'un oncòleg i que hi assistim nosaltres com a pacients, ens trobarem que el metge ens diu, vostè té doncs aquest tumor li hem diagnosticat, és un tumor doncs, caracteritzat per una sèrie de coses que us diré. Tenim un tractament estàndard per aquests tumors, que ja el practiquem des de fa temps, i tenim un curs clínic, una sortida d'aquest tumor, és 50% dels pacients viuran en 10 anys, com vulgueu, són números artificials inventats, i 50% moriran. També el pacient li diran al metge, escolti'm, doctor, posi'm a la bola de dalt, dels que viuen, no? I, evidentment, el metge li dirà, sí, però sento, ja m'agradaria, però això és l'atzar i no li puc dir, perquè hi ha... La segona pregunta del pacient. Escolta, si vostè m'està parlant d'un tumor tan definit, tan ben definit, per tots aquests criteris, que té un resultat binari, gràcies a què? I el metge li contestarà honestament, doncs no ho sabem. Segurament hi ha algunes coses que no sabem d'aquest tumor. Certament, això ha sigut així, i els patòlegs doncs, que han estat, doncs, juntament amb els oncòlegs, en aquests casos, contribuint al màxim doncs, en definir aquests tumors, tenen uns paràmetres morfològics, que sabeu, els metges que miren pel microscopi, i ajudant-se de les distincions immunohistoquímiques, el que sigui, doncs, defineixen la classificació d'aquest tumor, sap si afecta nodes linfàtics, si té extensió a distància, metàstasis, quin tipus histològic té, quin grau histològic té, progressivament, i sabent, i estan ficats ja dintre d'aquesta revolució que deia el Pere, molecular dels últims 70 anys, molts la posen a l'any 53, l'inici amb la doble hèlice de Watson i Crick, doncs sabem doncs, que estan succeint molts events moleculars que estem coneixent dia a dia. Tenim unes tècniques d'alt rendiment que ens estan proporcionant una quantitat d'informació extraordinària. En aquest article, que el coneixeu tots, del Hanahan i el Weinberg, doncs en l'any 2000 i revisitat el 2011 en el CEL, doncs parla de tot això d'aquí que us senyalen aquí, són els resultats dels elements moleculars que se'n van coneixent al llarg d'aquests últims anys, o 50, o 30, o 40 anys, depèn en funció de les tecnologies de com hagin evolucionat. Per tant, teniu doncs, aquí angiogènesi, els tumors doncs, creen vasos sanguinis perquè per créixer necessiten tenir nutrients. Per tant, són moltes de les coses que ja sabem i que seran, evidentment, la base de les noves teràpies dirigides que es diuen sobre elements i sobre molècules concretes per ser més eficaços. Als anys 80 apareix el famós model del Vogelstein amb càncer de colon, en el qual defineix d'una forma... Perdó, ara estava... El model de Vogelstein que defineix d'una forma precisa tots els events moleculars que succeeixen amb un càncer. Evidentment, el càncer majoritàriament és una malaltia de la gent gran, de la tercera edat, perquè es necessita un temps perquè tots aquests events vagin succeint. Per tant, doncs, necessita una sèrie d'anys perquè vagi evolucionant i la transformació neoplàstica vagi tenint lloc. Si tornem ara a la nostra consulta del metge, i la resposta, doncs, evidentment, és una que us podeu imaginar. Estem parlant d'un tumor que l'havíem definit com homogeni, està molt lluny de ser homogeni, normalment és heterogeni, per tant, no és un tumor, són diversos tumors. Per tant, amb uns elements moleculars que el caracteritzen molt diferents,
Per tant, això explica doncs, que hi hagi els dos resultats o tres resultats. Per tant, imaginem-nos que el tumor 1 i el 2 van cap a la supervivència, són més indolents que el tumor 3 i 4, que aniran doncs, cap a la mort del pacient. No? I entremig hi ha tota una sèrie de molècules que es van coneixent, afortunadament, que ens ajuden, com deia al principi, doncs, a conèixer millor aquest tumor i, per tant, a mig termini, doncs, poder-lo combatre amb més eficàcia. Per tant, estem parlant, com sabeu, de marcadors tumorals. Els marcadors tumorals que són, i aniré una mica ràpid aquí per no allargar-me més, són molècules que la seva presència o absència és un signe de l'existència d'un procés normal o bé d'una condició de malaltia. Ha de ser mesurat objectivament, això és la definició estàndard del grup de tumors del National Cancer Institute als Estats Units. Són de tipus diversos, clàssicament els més antics, sempre ha començat tot com la història de la medicina, doncs en morfologia, anatòmics, histològics, quan hi va haver-hi microscopis, d'imatge, ara estan absolutament enlairant-se, doncs, perquè ara les tecnologies de la imatge estan en un moment creixent extraordinari. Han sigut també clínics, evidentment, també els primers, signes clínics que siguin objectivables. Si ens endinsem en la patologia psiquiàtrica, també veurem que hi ha pautes de comportament que es consideren marcadors. I, evidentment, el que us parlava, les òpiques. Les òpiques són aquestes disciplines de la biologia que contemplen doncs, l'estudi d'alt rendiment i massiu del genoma, del transcriptoma, de la proteòmica, la metabolòmica, l'epigenètica, etcètera, etcètera. Segons la seva aplicació, els podem dividir en de predisposició a cribratge. Són, per tant, en poblacions aparentment sanes, doncs, saber quins són susceptibles de patir la malaltia, de diagnòstic, quan tenim una sospita doncs, del diagnòstic i el volem confirmar, de tenir un marcador diagnòstic, de pronòstic, de saber quina evolució tindrà aquest pacient, o predictius o terapèutics, doncs, quan volem saber clarament quina serà la resposta d'aquest pacient a un tractament. Si parlem d'un biomarcador ideal, tindrem que l'hem d'obtenir per procediments no invasius o mínimament invasius, perquè efectivament que podem biopsiar un pacient, però no el podem biopsiar freqüentment, doncs perquè hi ha efectes secundaris i èticament no està justificat. Ha de ser quantificable a un cost raonable, en principi si ha de ser repetitiu el seu ús, reproduïble, i ha de tenir una bona especificitat i sensibilitat. En tenir la sensibilitat que caracteritza la capacitat de detectar la malaltia en subjectes malalts i l'especificitat, la capacitat de donar com a casos negatius els realment sants. És necessari no estar contaminats per als falsos negatius i els falsos positius. A la via de descobriment, el procés de descobriment és llarg, no és complicat, però és tediós, perquè comencem doncs, per un primer descobriment més aviat groller, en el qual doncs, utilitzem poques mostres i aïllem molts marcadors expressats diferencialment en la malaltia versus el control sa, anem procedint inversament, reduint cada vegada les mostres que passen al tall. I a mesura que van passant al tall, doncs anem concretant i ens anem quedant amb menys candidats a biomarcador. Hem d'acabar amb la fase de validació, en la qual hi ha un assaig clínic doncs, multicèntric, extens, amb moltes mostres, i que ha de tenir uns resultats doncs, estadísticament robustos, perquè per obtenir l'aprovació de les agències del medicament, sigui la EMA a Europa o la FDA als Estats Units. I llavors tindríem un marcador clínic. Bé, el segle XX i la recerca, el segle XX es pot considerar una mica, i els historiadors no explicaré coses d'història de la ciència, però sí posar en context alguns aspectes del descobriment de marcadors. El segle XX l'han titllat molts historiadors com un segle de les llums, un enlightenment, en el sentit de els descobriments que s'han fet en el món de la biologia i la medicina han estat espectaculars. Ja ve del segle XIX i fins i tot del segle XVIII, en el cas, per exemple, de la immunologia, de les vacunes, les inoculacions de gènere amb les vaques, amb la verola. Hi ha un moment, doncs, i sobretot doncs, que sobre els anys 30, en el qual molts investigadors, els físics que s'havien dedicat a la matèria i a l'energia, per exemple, es van interessar doncs, en la biologia i en la medicina, doncs, sabent que realment doncs, els éssers humans i els animals vius consumim energia. El mateix va passar amb els químics, no? Amb els químics del mateix Linus Pauling, que era químic i que va ser el primer premi Nobel va ser per als enllaços, va ser la primera persona que va descriure la mutació d'una malaltia molt important com és l'anèmia
de cèl·lules falciformes. No? Per tant, va haver-hi aquesta promiscuïtat ben entesa en el coneixement i amb les ganes de fer investigació, que va donar molt bons resultats. Eh? I si recordem, doncs, que per exemple, la síntesi i la cristal·lització de la primera proteïna als anys 25, doncs, i el coneixement dels rajos X i la difracció de les proteïnes ens va obrir l'estructura de les molècules, com va ser el DNA o com va ser totes les proteïnes que estem encara identificant. Eh? En els anys 40 hi havia la Universitat Rockefeller, l'Oswald Avery, el McCarthy i el MacLeod, que van descobrir que el DNA, que ja es coneixia, era realment el transmissor de l'herència. I en el 53, evidentment, el gran descobriment de Watson i Crick, amb la doble hèlice de Watson i Crick i de Rosalind Franklin, que no se l'ha d'oblidar, que gràcies a les seves radiografies, doncs que el mateix Watson diu que li va veure la seva llibreta i va entendre, doncs, que no era la proposta de la triple hèlix, com ells deien, sinó que era una doble hèlix, que tots coneixem. Després s'han anat succeint aquests descobriments espectaculars, teràpia gènica, inclusió de gens deficitaris. Quan parlàvem d'això als anys 90, no té res a veure amb el que podem parlar ara, després de l'edició genètica, el Premi Nobel últim de la Jennifer Doudna i l'Emmanuel Charpentier. Per tant, hem estat en un segle important. En el camp dels marcadors es situa bastant, doncs, com l'alfa-fetoproteïna, com el primer marcador amb sèrum, doncs, del carcinoma hepatocel·lular, el càncer de còlon, l'antigen carcioembrionari, o més tard hi ha el CA125, que és un marcador que s'utilitza encara amb càncer d'ovari, encara que no és realment un marcador diagnòstic, com es hipotetitzava al principi, sinó que és, sobretot és bo, és útil per les recidives. En aquell moment va passar un descobriment molt interessant que jo crec que ha passat una mica desapercebut i va ser el que van fer la Rosalind Yalow i el Solomon Berson a l'Hospital de Veterans del Bronx, a Nova York, que van inventar una tècnica que es diu radioimmunoassaig. És un assaig immunològic amb un anticòs, amb una reacció antigen-anticòs, i que va permetre obrir les portes a la determinació de substàncies de tot tipus, proteïnes, no proteïnes, hormones esteroïdals, per exemple, l'endocrinologia, que en bioquímica ha anat sempre al davant de les altres especialitats mèdiques, va gaudir d'una gran quantitat de dosificacions d'hormones, van conèixer les gonadotrofines, les hormones de l'hipòfisi, i aquella mateixa dècada va ser quan es descobrien els factors hipotalàmics que van de l'hipotàlam a la hipòfisi interior i es van poder dosificar i es van descriure totes les malalties, hipogonadismes, etc. Els mateixos Yalow i Berson van col·laborar i van en la diferenciació de la diabetis tipus 1 i la diabetis tipus 2. També. El punt important i el que crec que és una lliçó que us vull aportar avui aquí és que, de fet, la Rosalind Yalow va tenir el Premi Nobel el 77 i, malauradament, com passa amb els Premis Nobel, doncs, si un descobridor ha mort, no se li pot donar. I el Solomon Berson, que era el que havia liderat això amb ella, doncs no va poder tenir el Premi Nobel. El mateix va passar amb la Rosalind Franklin, que va morir justament d'un càncer d'ovari als 38 anys, sense tenir el Premi Nobel de Watson i Crick. Va participar el seu jefe, el Maurice Wilkins, però no va passar a participar-hi ella. No? Llavors, quan va rebre el Premi Nobel, la Rosalind Yalow va decidir que no volia fer cap patent d'això, que volia que això s'obrís al món, que això d'aquí ho utilitzés tothom i que es fessin realment kits de diagnòstic, doncs, per tots els costats, perquè es pogués avançar amb els coneixements científics. Això va ser així, i com dic, ho vaig experimentar en aquell moment, doncs, quan començava la meva carrera, els meus estudis, als anys 70 i finals dels 70, quan havien proliferat, com deia fa un moment, tots aquests kits de radioimmunoassaig. Bé, entrant en alguns dels nostres projectes, hem treballat extensament a la Vall d'Hebron, doncs, amb càncer de pròstata, és una malaltia, doncs, molt important, el segon càncer més freqüent a l'home, i podríem dir que és la malaltia que té l'excepció que confirma la regla, doncs hi ha un marcador que és pràcticament no el 100% útil, però és el millor marcador únic d'una malaltia única, el famós antigen prostàtic específic, el PSA. Per tant, tots els homes a partir dels 50 anys ens hem de mesurar el PSA si no tenim antecedents, abans dels 50 anys. Un cop. I tenim aquí, doncs, que per sota de 4 nanograms per mil·lilitre és un marcador bo, que ens diu amb bastanta seguretat que no tenim un càncer de pròstata. Al contrari, diu, per sobre de 10 nanograms per mil·lilitre, que quasi bé ens anuncia que tindrem un problema en la pròstata.
En canvi, hi ha una zona que es diu la zona gris del PCA, entre 4 i 10 nanograms per mil·lilitre, que realment és molt confusa. I aquí és on apareix la necessitat d'altres marcadors. També dintre d'aquesta tríada hi ha el tacte rectal que es fa, que quan és positiu és clarament positiu, quan és negatiu pot ser clarament un fals negatiu. I el gol estàndard que es diu és la biòpsia hepàtica, guiada per ecografia, per via rectal, en el qual es punxa un nombre considerable de vegades a la pròstata, guiada per ecografia, com dic, i es fan aquí, com estem parlant, de cada vegada intentar detectar tumors més petits, ens trobem amb el cas que una agulla que punxa a cegues possiblement pot fallar i no enganxar el tumor. I, per tant, el tros de teixit que s'obté pot ser un fals negatiu, també. Per tant, tot això d'aquí ens parla del que es diu el dilema del PCA, en què necessiten més marcadors. Un altre aspecte important, que també crec que és una lliçó, és que aquestes biòpsies hepàtiques s'analitzen sobretot pel patòleg, i el patòleg mira l'estructura, com hem dit, mira l'estructura del teixit. I l'any 66, a la Universitat de Minnesota, hi havia un senyor que es deia, un patòleg que es deia Donald Gleason, que se li va fer l'encàrrec que establís una gradació de la morfològica d'aquestes biòpsies per saber el pronòstic d'aquest càncer. Ell va treballar amb moltes mostres i va arribar a una conclusió, va fer 5 graus, 5 nivells, que són l'1 quan el parènquima, el teixit és pràcticament normal, el 2 quan ja està una mica més desestructurat, el 3 quan és molt desestructurat, el 4 i el 5 progressivament fins al 5è quan la pròstata, el teixit prostàtic està totalment desestructurat. Per tant, feia preses de mostres en dos punts diferents de la pròstata, com veieu aquí, per tant, comptabilitzava dues vegades això. Per tant, tindríem que el millor Gleason seria 1 més 1 i el pitjor seria 10. Per tant, de 2 a 4 tenim tumors de baix grau, normalment confinats en la pròstata sense escampar-se, intermitjos de 5 a 7 i entre 8 i 10 tenim un pronòstic dolent d'assegurament de tumors que s'escamparan. Un altre aspecte important del càncer de pròstata és que la finestra curativa de l'extirpació de la pròstata és limitada. Limitada perquè quan tenim un tumor molt confinat i amb un Gleason baix es fa l'estratègia de wait and see, d'esperar i anar-lo seguint però no operar-lo. El mateix passa amb el contrari, quan és evidentment ja metastàsic, es fan altres tractaments com l'ablació androgènica, com la radioteràpia o quimioteràpia, però no es fa l'operació tampoc. Per tant, aquí hi ha un segon dilema d'enganxar aquesta finestra d'oportunitat, de teràpia, per realment fer una prostatectomia curativa. Nosaltres hem intentat una estratègia relativament nova en aquell moment, només hi havia un altre grup que la feia, que era mitjançant un tacte rectal exprema la pròstata, activament provocar una descamació de cèl·lules prostàtiques cap a l'orina i després recollir les cèl·lules de l'orina, recollir les urines i aquí aplicar les tècniques d'alt rendiment i buscar marcadors. Llavors, per fer-ho, per anar-ho més aviat, més ràpid, dir-vos que vam escollir uns marcadors que estaven en la literatura, que s'havien expressat en teixit, els vam anar mirant les corbes ROC per saber l'especificitat i la sensibilitat i vam aconseguir que, considerant els tres marcadors conjuntament, i el PCA, a la vegada vam aconseguir una sensibilitat i una especificitat superior al que hi havia en aquell moment, molt superior al càncer al PCA i superior en els altres marcadors per separat. La lliçó bona i dolenta en aquest sentit va ser que havíem tingut un resultat molt bo, la lliçó dolenta va ser que trepitjàvem parcialment una patent del PCA3 i després de discutir durant 2 anys l'empresa que estava fent aquest kit únicament amb el PCA inferior al nostre no vam poder tirar endavant el nostre producte. Bé, ens vam passar, vam estar fent unes anàlisis sistemàtiques que segueixen ara de proteòmica comparativa per electroforesi diferencial. És una tècnica molt agraïda en el sentit que marcàvem les proteïnes en 3 fluorocroms diferents, comparàvem les mostres benignes i les mostres tumorals, manteníem un estàndard intern al mig i ho anàvem fent repetidament i amb l'estàndard intern podíem eixamplar les mostres fins que volguéssim. Evidentment, aquí
les identificàvem per espectrometria de massa a continuació i l'objectiu era acabar amb un assaig immunològic senzill que es pogués extendre cap a la clínica. Aquí teniu una imatge doncs, en què veieu que realment teníem moltes, tenim, vaja, perquè això no està acabat, tenim moltes proteïnes expressades diferencialment, tant sobreexpressades com infraexpressades. Això és un projecte que segueix i, per tant, no seguiré, no puc donar noms aquí, cap altre nom. Passem a un altre dels tumors que ens ha interessat molt, el càncer de l'endometri de la dona, és el tumor més freqüent al tracte genital de la dona. És un tumor fins a cert punt menys tingut perquè es cura molt i es considera doncs, com quasi bé com quelcom doncs, que passa i s'extirpa la matriu. Perquè les dones són menopàusiques o postmenopàusiques i, per tant, doncs, sense interès en la fertilitat, accepten, tenint un càncer, accepten la histerectomia, que és l'extirpació de l'úter. Això és cert, amb un 85%, mentre que hi ha un percentatge que no sabem per què doncs, recidiva. Presentant-se igualment de la mateixa presentació, normalment ha passat ja el 50% del gruix del miomètric, és el múscul aquest potent de la matriu, i per tant segurament allà hi ha envasos, segurament s'ha extès per motius que no tenim clars. No? Existien dos itineraris del càncer d'endometri, clàssicament, i nosaltres vam contribuir, doncs, a com va fer el Vogelstein en el càncer de colon, a buscar els elements moleculars que conduïen, que portaven aquesta transformació en hiperplàsia simple, carcinoma endometrial, penetració miometrial i disseminació, que és quan el càncer esdevé ja mortal, i sobretot que és un càncer molt resistent a la quimioteràpia i a la radioteràpia en aquest moment. Això d'aquí ja és en els anys 90, és la tesi del Manel Esteller que va fer amb mi i que va començar doncs, amb això, que després va seguir el Jesús Plana Gomà i altres becaris. Doncs, ràpidament, veiem el teixit endometrial normal d'una dona menopàusica, per tant l'estroma com està fibrosant tot l'endometri, les glàndules que estan atrofiant-se, i aquí tenim a la dreta doncs, el carcinoma amb les glàndules hipertrofiades, l'estroma ha desaparegut, i doncs això. Aquí vam fer una anàlisi diferencial massiu per intentar aportar llum a la foscor, com diuen a la TV3, doncs, de veure quines serien els gens, els transcrits que s'expressaven diferencialment entre controls normals i entre malaltes. No? Vam aïllar diversos gens, entre els quals dos molt importants, que són l'ETB5 i el RONX1. L'ETB5 és un factor de transcripció de la família ETS, que són factors implicats en la proliferació i en la diferenciació i en la remodelació de la matriu extracel·lular. El RONX també, que estava implicat, ja es coneixia, a la leucèmia mieloide aguda. Vam fer tot l'estudi d'aquests factors de transcripció, evidentment identificant que se sobreexpressaven al moment de la penetració miometrial, vam verificar a nivell proteínic, també per immunohistoquímica i per Western Blot, volia dir, i aquí veieu com en la transició cap al càncer d'endometri es va expressant tots dos sinergísticament amb gran expressió. Veiem que és totalment glandular, veiem l'estroma alliberat, i després ho vam verificar per microdissecció per làser, en el qual pots dissecar cèl·lules quasi bé úniques o porcions de cèl·lules molt reduïdes. Finalment vam demostrar doncs, que l'efecte dels factors de creixement com l'ETB5 i l'ETS estimulant els enzims, les proteases principalment, que són, com sabeu, per la penetració miometrial o l'avançament de les cèl·lules, el moviment de les cèl·lules tumorals, doncs, com hi ha una secreció seqüenciada doncs, de proteases que van d'alguna manera obrint el camí perquè les cèl·lules van avançant en aquesta direcció. A continuació, ens volíem intentar doncs, facilitar el diagnòstic d'aquestes pacients, i en aquestes pacients el diagnòstic es fa, doncs, la pacient ve per un sagnat vaginal, es fa una ecografia transvaginal i es fa una biòpsia per aspiració tal com és, aspirant per via vaginal centre a l'úter amb una cànula, s'aspiren tots els debris que hi ha en l'úter i s'obté un material de debris, i llavors el patòleg, normalment, doncs, ha basat
doncs pot fer el diagnòstic. Això succeeix amb un 80%, mentre que amb un 20% el patòleg no té prou material de qualitat per fer un diagnòstic. Llavors, aquí, en aquestes pacients, es va a biòpsia guiada per histeroscòpia. Aquí les coses es compliquen una mica, perquè l'histeroscòpia és una manipulació amb ferida, perquè l'histeroscop entra també per via vaginal fins a l'úter, veu clarament per la càmera el punt de sagnat i fa una biòpsia en el punt del sagnat. Per tant, aquí hi ha lesió, per tant, aquí la pacient ha de tenir proves de coagulació, s'ha de fer en un entorn hospitalari, s'ha de tenir un cirurgià a prop per si les coses es compliquen i, per tant, doncs, és més complicat, més car i més llarg. Per tant, aquí estàvem fent aquest projecte, es van interessar dues empreses, ens van ajudar i vam fer el procés que ja us he explicat de descobriment de marcadors, i us ho passo ràpid, en el qual vam estar avaluant candidats i arribats a aquest punt és el punt important en el qual podem dir doncs, que quan miràvem l'expressió gènica en la biòpsia per aspiració i la contrastàvem amb la mostra, la peça quirúrgica d'aquella mateixa pacient que s'havia operat posteriorment, veiem una regressió perfecta i, per tant, estàvem en una situació bona de dir que en la biòpsia teníem una reproducció fefaent del que hi havia en aquella matriu. Per tant, vam seguir amb les fases de Discovery, vam fer un multicèntric a tota Espanya, doncs amb moltes pacients, i vam arribar doncs, a unes propostes d'algoritmes en el qual, com veieu, amb especificitat i sensibilitat alta, es va escollir aquest número 5, doncs, que és el que constitueix el kit. No? Aquí és possiblement un dels inconvenients de treballar amb empreses és que et mantenen una mica al marge per secret professional doncs, de quins són els marcadors que estan entrant en aquest algoritme. No? Després hem sabut que eren els que dels 5, dos eren ATB5 i Raonic-1. No? Per tant, doncs, si la satisfacció d'haver doncs, pogut tergiversar o assegurar que aquest 100% amb l'anàlisi del patòleg més el test molecular aconseguíem un diagnòstic. Aquest és el producte que hi ha al mercat doncs, des de l'any 2012. Ràpidament, hem seguit amb una altra estratègia molt important, per això dic que us explico algunes coses rellevants, i és doncs, intentar identificar els productes que hi ha en el tumor superficial i comparar-los amb el front d'invasió. El front d'invasió és el que està penetrant, com deia, en el miomètric, que s'acosta doncs, cap als vasos i que són el que donarà complicacions. I per tant, doncs, també hem fet aquí doncs, una llista de proteïnes aïllades, es va fer una proteòmica substractiva, i això d'aquí és un treball que s'està seguint ara a Galícia, perquè un dels investigadors que tenia en aquell moment doncs, és el que dirigeix l'oncologia molecular de Santiago de Compostela. Doncs, per acabar amb aquesta part, dir-vos doncs, que hem contribuït, creiem, amb aquest itinerari, hem contribuït doncs, a identificar nous actors, és el que va començar el Manel Esteller, el Pla Nagumà, la Marta Monge, molts d'aquests investigadors joves fent la tesi doctoral doncs, amb nosaltres. Passem a una altra malaltia ràpidament i a tres estratègies molt importants amb una malaltia extremadament complexa, que és el càncer d'ovari. El càncer d'ovari ho té tot dolent, menys la seva freqüència, que és l'únic bo perquè és molt poc freqüent. Té la mortalitat més alta i pràcticament doncs, no té manera d'explorar-lo adequadament perquè es presenta també amb dones menopàusiques, postmenopàusiques, per tant, doncs, possiblement amb un cert sobrepès, possiblement doncs, una víscera petita és molt difícil de palpar amb un abdomen gran i distès. Aquí hi ha molt líquid també a dintre d'aquesta panxa i, per tant, les ecografies que es practiquen regularment són sempre difuses i a vegades tergiversen les imatges i no es perden uns dies, unes setmanes, uns mesos importantíssims. L'estratègia que us vull ensenyar és la de Petricoin i Liotta, de l'NCI, doncs, que van pensar doncs, hem de fugir del que us deia del càncer de pròstata, de la situació ideal d'un marcador per una malaltia, perquè això no passarà més, o pràcticament no passarà. Però, en canvi, hem d'aprofitar tot el gran tresor que conté la sang, que diuen ells, la quantitat de molècules que hi ha i sobretot la tecnologia que tenim del rendiment,
com proteòmica o genòmica. I aquí diu, per què no aprofitar aquest avantatge de tenir tantes molècules allà dintre i ser capaços de buscar... Ja no marcadors únics, sinó perfils que ens marquin i que ens parlin de la presència o absència de malaltia. Aquests autors, si aquí tenim en vermell, com es diagnostica un càncer d'ovari per un ginecòleg normal, es diagnostica aquest 70% i escaig. Es diagnostica a l'estadi 3 quan normalment el càncer ja ha fet el que es diu la carcinomatosi, s'ha extès en l'abdomen, ja ha fet metàstasis locals. La via hematògena ve més tard, en el càncer d'ovari, la primera és la disseminació local en l'abdomen. En el cas dels perfils proteòmics que aquests investigadors van trobar, aquest 70% el diagnostiquen a l'estadi 1, en el qual està encara confinat en l'òrgan. Per tant, quina és la diferència principal? La que teniu aquí sobre, la corba de supervivència. En el qual tenim del 90% i escaig, ens en anem, caiem el 17% en el cas de l'estadi 3. Ràpidament passo a un altre descobriment molt important, que és el dels microRNAs. En la memòria escrita, que en algun moment tindreu, parlo d'aire fresc en el món dels biomarcadors. I parlo d'això perquè realment els microRNAs són unes molècules, són RNAs que no es tradueixen en proteïna, i dels anys 90, abans dels 90, es parlava, si ho recordareu, del junk DNA, el DNA escombraria, que era quasi bé el 98 o 97%, mentre que hi havia aquest 3% de DNA que es tradueix, que es transcriu i tradueix en proteïna. Semblava una mica estrany, no? Lògicament. Clar que posterior és fàcil dir-ho, però aquest 98% després, i arrel dels experiments amb el C. elegans, el Cook, que s'utilitza molt en experimentació, hem sabut que aquests RNAs es transcriuen de DNA a RNA i després no es tradueixen. Però com a RNAs, com a RNAs no codificants, sí que tenen funció, perquè poden bloquejar o estimular l'expressió d'altres RNAs. Per tant, en el cas de l'oncologia en particular, podríem dir que quasi bé podrien actuar quasi com un oncogen o un gen supressor de tumors. Per tant, l'altre avantatge que tenen en el món dels marcadors, aquests microRNAs, és que són molt resistents a la degradació per RNAs. Per tant, els tindrem íntegres després de molts anys, fins i tot de mantenir-se amb arxius de blocs de parafina a temperatura ambient. Això és molt important, perquè ara podem retrogradament anar a buscar blocs antics, extraure microRNAs i saber quina ha sigut l'evolució d'aquest pacient. Segurament tenim blocs de parafina dels últims 50 anys en alguns hospitals d'aquí i podem establir una correlació bastant precisa, tot i que els tractaments no eren tan regulats ni són els mateixos que ara. També es pot fer prospectivament i és una gran eina per identificar nous marcadors. Això és el que vam fer amb el càncer d'ovari, que és una malaltia que, com us dic, que presenta, respon inicialment a la quimioteràpia amb cisplatí o carboplatí, però es fa resistent al 80% recaven. Per tant, aquí el que vam voler fer és el mateix descobriment, com us he explicat, però amb diferents microRNAs i poder predir quins càncers serien quimioresistents i quimiosensibles, per estalviar-nos a vegades tractaments que no serveixen i que en canvi sí que malmeten la salut del pacient. Això ha canviat en algun sentit, perquè hi ha drogues noves, els inhibidors dels PARP, el laparip, el rucaparip, totes aquestes drogues que es prenen per via oral, que estan portant una mica de millor pronòstic en el càncer d'ovari actualment. Ràpidament, abans d'entrar a l'última part, parlar-vos només que ens vam interessar amb la col·laboració del David Wong de la Universitat de Califòrnia a Los Angeles, ens vam interessar en aplicar les tècniques d'alt rendiment amb saliva. La saliva no és altra cosa que un filtrat de la sang i, per tant, podem trobar marcadors. Es havia fet molt això d'aquí també amb endocrinologia en els anys 80, es havia fet amb les tècniques que hi havia en aquell moment. Bàsicament el radioimmunoassaig amb menys sensibilitat que les tècniques que tenim actualment. Per tant, el David el que ha fet ha fet intentar buscar aquests marcadors amb saliva, que evidentment, com deia al principi, és un líquid que s'obté fàcilment sense maniobres invasives. Nosaltres hem col·laborat, això d'aquí està seguint
amb la Blanca, que va estar doncs, a UCLA un temps. Vam treballar molt amb aquesta posada a punt de la tecnologia i s'està seguint amb ell. Però és una cosa que, com dic, lent, en el cas global, encara més lent, perquè hi ha molts pocs casos i l'estadística, perquè sigui robusta, són experiments que duren molt, molt de temps. Voldria entrar, doncs, per acabar amb els últims quart d'hora, amb una de les parts que estic implicat ara, que jo considero que és el segment final de la meva carrera professional i que realment crec que és molt important i que val la pena tenir-hi una reflexió. No he volgut posar títols fantàstics i sexis com Big Data, tenir res d'això, perquè crec que seria oportú donar una mica un mea culpa i donar-nos a compte que tenim una mala organització de les nostres dades mèdiques, molt dolenta. Per tant, doncs, hem de fer una reflexió, que de fet ja s'està fent, les dades, el coneixement de les dades, tenir-les estructurades, doncs, i amb repositoris per camps, doncs serà un gran avantatge en el futur per la salut, que es diu la salut digital. Realment, doncs, el primer punt és aquest, el punt més crític, el coll d'ampolla, el disposar de dades estructurades mèdiques. Catalunya té, per exemple, segurament ningú ho sap, perquè té 27 sistemes de recollida de dades independents mèdiques, que molts d'ells bloquejats i que no parlen entre si. Per tant, tu et mous de Palamós a Figueres i s'ha de trucar per telèfon o enviar un correu electrònic perquè difícilment a vegades les dades flueixen fàcilment. No? Per tant, el Pla Director de la Generalitat doncs, de Sistemes d'Informació resol això d'una forma lenta, però és una progressió al llarg dels pròxims 3 o 4 anys per arribar a tenir un repositori holístic de totes les dades mèdiques de Catalunya, coincidint amb la història clínica electrònica, que dir que hi ha països doncs, com el Regne Unit, que és possiblement amb un servei de salut públic també, com l'NHS, doncs que poden gaudir d'un sistema així que s'hauria de fer. El següent aspecte important per a les dades és la capacitat de computació. Estem també en una època daurada, l'arribada de la informàtica quàntica, estem augmentant any darrere any la capacitat de computació de tots els ordinadors. Hi ha tota aquesta lluita del rànquing dels top 500, el Fugaku de Japó segueix el primer, i a continuació venen els quatre del Departament d'Energia dels Estats Units, però ara hi ha el d'Oak Ridge, la Tennessee, que és el que utilitzàvem quan estava de sabàtica a l'NIH l'any passat, doncs ja té la previsió de triplicar la seva capacitat d'aquí un any i mig, i tornaran a veure qui en té més. Però per dir-vos doncs, que hi ha capacitat suficient i les perspectives són bones. De la mateixa manera que ha passat amb l'electrònica, la informàtica s'abaratirà. Tenim el nostre Mare Nostrum, que en el rànquing aquest, que és del novembre del mes passat, del 21, està en el lloc 74, però el Mare Nostrum també està ampliant-se considerablement i també pujarà a escala. Finalment, el tercer punt que us vull portar és doncs, que els nostres investigadors d'intel·ligència artificial, l'intel·ligència artificial existeix des de fa 50 o 60 o 70 anys, no han parat i per tant han seguit treballant i tenim a tot el món una generació d'algoritmes doncs, espectacular. I és un moment que estan arribant cada dia algoritmes nou a les clíniques, en els hospitals, en els departaments d'imatges en primer lloc, i per tant que estan aportant molta informació i molta manera de tractar aquesta informació per la millora de la salut. Us he posat només un exemple aquí, que és el Mirai, doncs, que és el del que es va fer a l'MIT ara fa un any, que és una predicció de risc de càncer de mama doncs, a 4 anys vistes utilitzant les mamografies d'una pacient concreta, seriades. No? Doncs amb 4 anys d'antelació es prediu exactament el risc d'aquella pacient tindrà un càncer de mama al cap de 4 anys. No? I com aquests n'hi ha molts, coneixeu. Segurament la més pràctica que hi ha hagut amb la ràdio de tòrax, doncs els nòduls pulmonars s'identifiquen millor a vegades per un algoritme que per al radiòleg. El radiòleg ho pot fer, però el radiòleg no ha de dir que els radiòlegs veuen entre un 30 i un 40% de les radiografies, perquè moltes altres radiografies les veuen altres especialistes no suficientment avançats en la radiologia. Si un radiòleg dediqués tot el temps que pogués, que fos necessari, segurament faria aquests diagnòstics també molt bé. Per tant, volia entrar doncs, en un aspecte que jo crec que és molt interessant i que s'està tractant, doncs, que s'ha fet poca simulació en medicina i estem en un moment doncs, que podem pensar en que realment aquestes eines, com ajuda a l'acte mèdic i a la decisió del metge, com ajuda, s'han doncs, de considerar.
Voldria parlar-vos ara, per acabar, dels bessons digitals. Els bessons digitals, els digital twins, és un concepte antic ja, en el qual s'ha practicat sempre en sistemes complexos, com l'indústria, l'enginyeria, l'aeronàutica, la construcció de ciutats, edificis, etc. Es tracta de reproduir virtualment un objecte físic real a través d'un model computacional idèntic, sobre el qual es pugui simular, tastar, experimentar molt més ràpidament i econòmicament. Evidentment, això d'aquí s'ha fet des de sempre. Penseu en l'aeronàutica. Penseu que un avió nou, com va passar amb l'Airbus, el gran aquest, el 380, doncs hi ha un dia que és el primer dia que ha de volar i no ha volat mai. Per tant, has fet una simulació abans espectacular per garantir que almenys el pilot que portarà aquell avió s'enlairarà i no s'estrellarà. Per tant, són coses que tots els entorns de la tecnologia simulen constantment. Les centrals nuclears, la construcció de ciutats. Aquí tenim, per exemple, les mínimes màquines estan simulades, tenen un simulador per canviar peces, per veure quines peces s'han de fabricar, com s'han de fer i com s'han d'actuar. Si mireu l'arquitectura, mireu, per exemple, el Burj Khalifa, que segurament heu vist munts de vegades, que és actualment la torre més alta del món, de 830 metres, a la ciutat de Dubai, perquè el grup d'arquitectes dels Estats Units es va fer entre el 2004 i el 2010, però del 2000... El 2004 es va fer el projecte, i la gran part del projecte va ser simulació. Simulació de com s'havia de fer una torre que no caigués amb les tempestes que hi havia de sorra del desert a Dubai. Fixeu-vos, si mireu bé, no hi ha cap, és totalment asimètric, no hi ha cap paret recta, cap paret plana, tot és corbat, té una base triangular i efectivament s'ha fet una simulació exhaustiva per garantir que aquesta torre no cauria. Li queden poc temps per ser la més alta del món, perquè n'hi ha dues que estan construint que ja seran més altes. Aquí teniu una imatge, si mireu els vídeos, és molt interessant veure-ho, com es simula un gratacels perquè no caigui. Com us parlava de les empreses, principalment, en la vida real, un digital twin és una còpia exacta de la ground truth, del realment el que està passant en l'empresa. Per tant, què s'ha de fer? S'ha de reproduir exactament tota, en aquest cas d'aquesta empresa, tot un bessó digital, amb tots els llocs, sobretot amb sensors que hi hagi aquí, que transmetin constantment dades i que vagin perfeccionant aquest bessó digital. Penseu que hi ha una cosa molt interessant amb això, i és que és una feina acumulativa, per tant, tot el que es fa es queda i es guarda i es millora, i es va millorant. Per tant, com passa amb els algoritmes, quan s'entrenen amb poblacions de dades, cada vegada són més precisos, no? I aquí, què pot fer aquest bessó digital? Doncs pot veure això d'aquí, què passaria si o com ho resoldríem el problema si passés. I aquesta informació torna en el bessó digital i torna a l'aplicació real, a la vida real, a l'empresa. En medicina, que és el que ens ocupa, els bessons digitals han arribat una mica d'una forma irregular i han arribat sempre a conseqüència de coses diverses. Aquesta persona, el Hans Lerach, que va ser director del Max Planck a Berlín durant 28 anys, abans va treballar a Londres, a l'Imperial College, fent el projecte del genoma, abans estava a Harvard, una persona important, que ella ha empentat una iniciativa que era inicialment amb els càncers, que eren refractaris de tot tipus de tractament, fer un bessó digital. Això d'aquí ho van fer ja des de l'any 14 a l'Hospital de la Charité de Berlín, amb grups d'oncòlegs en primera fila, metges de medicina nuclear, tot tipus de metges, però compilant totes les dades que es tenien d'aquell pacient. Des del genoma, proteòmica, transcriptòmica, fent experiments amb aquells pacients, els clàssics xenògrafs, que això també ho fèiem aquí a la Vall d'Hebron, d'implantar els tumors dels pacients amb ratolins immunodeprimits i fer proves de noves drogues sobre els ratolins i veure si realment eren eficaces amb el mateix tumor real humà entrat en un ratolí. Ara us explicaré ara que són els immunodeprimits, són els que no fan rebuig, no tenen immunitat per rebutjar el teixit que se'ls implanta. Per tant, aquí hi havia, de fet, a l'Hospital de la Vall d'Hebron, el BIO, participava en aquest projecte. Ha vingut després de Man Proliferant, aquest és un paper del Nature, del grup de l'NIH,
a la Universitat de Stanford, en el qual, evidentment, es agafen totes les dades dels pacients, totes les dades clíniques, totes les dades de laboratori, s'experimenta amb les mostres d'aquests pacients i es fa una simulació i s'ajuda, es contribueix a la presa de decisions de tractament. Aquí es fa també amb aquest programa MATCH, que seqüencia tots els tumors i que atorga doncs, drogues automàticament en funció de les seqüències. Per tant, després d'això ha arribat el projecte, diguéssim, holístic de la Unió Europea, que és el crear bessons digitals doncs, per tots els ciutadans europeus doncs, a partir del naixement. Es defineix com un repositori de dades biomèdiques estructurades d'una persona al llarg de tota la seva vida, que a criteri dels metges pugui ser interrogat automàticament per algoritmes d'intel·ligència artificial amb la finalitat, evidentment, de reduir l'impacte en la salut. Això és el projecte que es deia abans Healthcare Compact for Europe i que ara em sembla que es diu DigiTwins i va canviant, però vull dir que és una decisió de la Unió Europea d'intentar anar cap a aquest repositori holístic de tots els ciutadans d'Europa. Evidentment que estem molt lluny, evidentment que això costa, hi ha molts problemes que tenim temps per discutir-los, però vull dir que la idea és important. Evidentment, el que s'està buscant és el mateix que hem dit abans, però d'una forma cada vegada més completa. És a dir, liderat per el metge, disposar de totes les dades d'aquest pacient i, per tant, participar en una presa de decisions doncs, compartida amb totes les dades que puguem tenir. Dit d'una altra manera, doncs, seria doncs, un digital twin. Tenim una malaltia, doncs fabriquem el digital twin amb les còpies que volem i el tractem amb les drogues que vulguem, una droga a cada bessó digital. I la droga que funciona al bessó digital doncs és la que donem en viu en el pacient. Evidentment, aquí hi ha tota una part, doncs, per mi, suposo que per vosaltres, desconeguda, és de com es simula doncs, una droga que es dona. Això d'aquí s'està fent, existeixen aquests algoritmes, solament no tots, per totes les drogues, però es pot simular doncs, què fa una droga quan entra en un organisme, en un senyor de 80 quilos, que té això, que té això i l'altre, tot això d'aquí es pot fer actualment. Sobretot si pensem en que tenim aquesta situació bona de tenir, no tenir limitació ara doncs, amb la computació. Estic acabant ja. Aquí volia fer un petit comentari també amb una cosa molt, molt del dia a dia, que és l'Internet of Things, que ja s'ha decidit canviar-li el nom perquè quedava una mica poc seriós, totes les polseretes i tot, però en canvi se li diu ara Internet of Medical Things, en el sentit de que realment sí que hi ha al darrere doncs, una visió estratègica de cara a millorar la salut, en el sentit, per una banda, d'apoderar el pacient, de corresponsabilitzar-lo de la seva salut, per tant, que el pacient agafi, recapti dades en temps real, en el moment que passen, però que les transfereixi a una base de dades, en un repositori estructurat, consensuat i seriós que estigui en el seu metge, en el seu hospital. Per tant, avui en dia totes les empreses d'informàtica, tots els centres de recerca estan fent aquests aplicatius perquè saben doncs, que els wearables, que es diu que es porta, doncs, quan es deixin de ser l'anècdota que et regalen ara si compres un llibre i et regalen una polsera, doncs, que acabin sent doncs, elements absolutament per contribuir a la salut digital d'una forma més precisa i millor, a part, com dic, doncs, d'implicar el pacient amb la recollida d'aquestes dades. Bé, us parlava al principi doncs, del hat-trick del Luis Serrano. Crec que potser és moment de pensar que hi ha una possibilitat de tenir aquests repositoris complets, holístics, dels pacients. Veure si el projecte de DigiTwins d'Europa segueix endavant. Algunes mostres ja les tenim. Amb la qüestió de canvi climàtic, descarbonització i medi ambient, no podem anar pitjor. Per tant, doncs, hi ha una iniciativa, existeix un digital twin doncs, de canvi climàtic i descarbonització per contemplar aquests problemes d'una forma general en el món. Perquè ens hem de donar compte que són coses generals de tots, que no es pot anar cadascú pel seu compte. La Unió Europea també ha endegat un projecte com a conseqüència una mica de la pandèmia, que jo voldria dir que estem sortint, però que no sabem quan vindrà la pròxima, i també han endegat un algoritme. La presidenta de la Unió Europea ha empentat molt aquest projecte. També hi ha el Hans Lerach, de la Charité de Berlín.
en el sentit de fer un bessó digital del que es diu la genòmica planetària, la salut planetària, perquè evidentment, si hem fet el que hem pogut amb aquesta pandèmia, el que hem de fer ara és estar preparats per la següent. Per tant, doncs, aquí doncs, hem de tenir les eines, treure les conclusions i fer realment tenir les eines adequades. Evidentment, hi ha un tema que no he tocat i que suposo que us l'esteu imaginant tots. I el tractaré un moment ràpidament, només és el tema de l'ètica. És evidentment que tot això d'aquí, totes aquestes tecnologies, doncs, tenen la possible perversió, el possible mal ús, i per tant és evident doncs, que hem de parlar d'això en primer lloc, hem d'estar segurs que les dades, per descomptat, les dades són del pacient, això és un consens que en totes les reunions i en el Departament de Salut, els anys que hi ha estat, doncs sempre els pacients han deixat ben clar, i tots estem d'acord, les dades són del pacient, el pacient es pot oposar a cedir les seves dades, les pot cedir. Vagi per davant que els pacients sempre diuen si ha de servir per curar-me o curar els que venen darrere, encantat de cedir les dades. Però dit això, tots tenim els temors que tenim de que caiguin doncs, en mans doncs, de gent sense escrúpols que faci negocis, etcètera, etcètera. Per tant, no em salto el tema ètic, pas que no el tracto a fons, però sí, deixo clar que requereix un tractament profund. I finalment dir-vos doncs, que bé, que tot això que estic presentant forma part de l'acte mèdic. L'acte mèdic, com diu el doctor Vilardell en el seu llibre, que us aconsello, és un acte humà en el qual, en primer lloc, el metge, com diu ell, escolta humilment en el pacient, l'escolta tot el que pot i aprèn i intenta donar-li en una primera instància el confort de no sentir-se malalt i d'ajudar-lo en la malaltia que està patint. A partir d'aquí, el metge sap molt bé que ha de recórrer a tots els recursos que té al voltant doncs, per curar la malaltia. I, per tant, i els digital twins, o si voleu dir-ho d'una manera menys elegant, els repositoris holístics complets, ben organitzats de dades de pacient, és un recurs que el metge i els equips mèdics han de disposar en els anys que ve, sense dubte. Tanco aquí només per dir els agraïments. Els agraïments he tret llistes perquè hi ha molta gent. Hem fet 30 tesis doctorals en aquests 24 anys de la Vall d'Hebron. Han passat molts joves, molts doctorants, que són els primers que vull felicitar. Marina Rigau, la Marta Llaurador, que s'ha quedat al Canadà, la Eva Colàs, molta gent, els sèniors que hem tingut, el Timothy Thompson, la Rosana, el Miguel Aval, molta gent doncs, important que ha treballat molt bé, el Manel Esteller, que va començar amb mi, que ja veieu per on va, els metges clínics, que en un hospital és com les parelles, it's a matter of two, has de comptar amb els clínics perquè has de tenir per tenir doncs, les mostres. I hem tingut col·laboracions amb metges fantàstics, com el cap d'urologia, el Joan Morote, el Jordi Cercavins de Gine, l'Antonio Gil, mentors meus, el José Sáez, una persona entranyable que va morir, doncs, que va ser meu director de tesi a Lió, el Wayne Bardin, que va morir l'any passat també, la Rockefeller, l'Àngel Vallabriga, en fi. Voldria tenir un record molt carinyós per al Josep Baselga, que vam ser molt amics, i vam compartir doncs, 6 anys de vida social conjunta a Nova York amb expatriats. Ell estava al primer Brooklyn, després al Memorial, però ens vèiem i parlàvem sempre d'aquests problemes de la medicina científica, que què és, hauríem de fer del nostre país, de Catalunya, el nostre hospital, Vall d'Hebron, etc etc. També els amics que m'heu ajudat a polir el manuscrit, que espero que crec que ha quedat molt bé, el meu bon amic Ferran García Sevilla, per deixar-me aquest quadre, el Suc 3, que és una meravella, que ha fet donació al Centre Càlida de Sant Pau. I finalment, doncs, també per parlar i agrair a la família, que és una mica de recopilatòria, agrair els meus fills, que segurament estoicament han aguantat a vegades la meva excessiva dedicació a la feina al llarg de molts anys, a l'Ester, que m'ha acompanyat en aquest viatge durant molts anys, i també perquè no recordar els pares, que encara que no hi són, doncs potser van sembrar la llavor de tot això d'aquí. I a vosaltres, moltes gràcies i perdoneu el retras. Una del retard, si algú té alguna pregunta així ràpida en aquests moments. Si tu no creus amb el digital doctor, és a dir, un metge que agafi tot això i ja posi el pacient real amb una camilla i l'operi en un robot, una cosa d'aquestes? Bueno, no? A veure, operar un robot no és una cosa que estigui tan lluny.
en el sentit que hi ha sensors, que a vegades el sensor, bueno, aquí tenim una persona que en sap molt d'això, està fent robots, no? Per tant, el pròxim Da Vinci serà català, no? Per tant, doncs, això passarà, perquè els sensors cada vegada són imatges, que no puc parlar davant de la doctora Casals, que sap més que ningú d'això, no? Jo crec que sí que passarà. Que passarà de la mateixa manera, doncs, que una vegada superava des d'un cantó de l'Atlàntic a l'altre, doncs, evidentment, doncs, els robots estan funcionant molt bé, cada vegada més bé. A més, eviten errors del cirurgià, perquè amortitzen, doncs, a vegades un moviment que pot ser brusc, no? I que el refreden, passa amb el joystick, no? Per tant, això segur, no? Jo crec que això d'aquí pot evolucionar de moltes maneres. L'important és fer-ho sempre, doncs, com he dit, i no menys tinc el problema ètic, encara que no soc expert. Hi ha advocats, hi ha experts en bioètica, doncs, que discuteixen aquestes coses a fons i en saben. Jo crec que realment estem en una oportunitat important. En aquest sentit, ja que surt d'un nou robot, vostè comentava la sinergia, no? Jo crec que més que fer, que ja s'intenta anar una mica cap a automatitzar coses, no? Però sobretot buscar la complementarietat. La complementarietat entre la capacitat, la intel·ligència de la persona amb la intel·ligència de la màquina, que són diferents i són complementàries, no? I aquí ja està un factor molt important. I automatitzar i robotitzar, diguem, el més rutinari, no? El que és més estàndard, perquè de moment encara estem molt, molt lluny de que tot el coneixement i tota la diversitat de situacions que puguin haver-hi es puguin afrontar, no? Sí, en cap moment he dit allò que tothom tem de la màquina substituirà el metge. No ho he dit, ni ho crec. El que sí és cert, i em sembla que és el llibre de l'Eric Topol, que us coneixen, una persona que ha fet més medicina d'aquest tipus, que fa, que diu la màquina no substituirà el metge, perquè en altres coses la màquina l'ha fet els homes, no? Les persones. Però el metge que utilitzi bé la màquina substituirà el metge que no utilitzi la màquina. Perquè senzillament estem parlant de repositori de dades. Algo tan senzill. El que passa és que quan la medicina abans tenia 10, 15, 20, 30, 70 dades, i ara en té milers per un pacient i una malaltia, no? Per tant, doncs, és una... I l'altra cosa, el que deia en la definició que ha sortit dels Digital Twins, és que, saps que també és aquest llibre que ho explica molt bé, que diu clar, els algoritmes estan interrogant constantment aquestes dades, i tots aquests algoritmes que s'estan fent, i els nostres investigadors amb intel·ligència artificial ho fan molt bé, doncs estan interrogant constantment aquestes dades, no? Doncs, per tant, ja el metge podrà recórrer a dades ja analitzades i estructurades i amb conclusions tretes. Després, ell amb el seu criteri farà un ús o un altre, no? Però realment, deia també allò que, esclar, que les màquines no han de dormir ni menjar ni anar al lavabo, no? I en canvi, doncs, els humans sí hem de dormir i descansar, no? Els has de donar molta energia perquè sí, funcionin, eh? Sí, sí, també. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies, Pere. Gràcies a tots. Adéu-me.